ambaixada a Mora i venim per ordre del nostre caït a demanar la vostra rendició o la guerra. Ei, no aneu tan de pressa. Hau interromput la festa de la nostra festa d'aniversari de la victòria. Entreu, reposeu, deixeu acabar la festa en pau i després, si de cara, ja en parlem. Sempre ho diu això, sempre. Ha avisat aquest noi del Carles Tallada.
No fos cas que li fotessin un cop de cimitarra. Ai, qui no arrisca, no pisca. Doncs jo em conec un del Burla, que està a un dia de Rodeta Vella, que volia unificar tots els comtats catalans i fer-los independents. Fixa't, senyor de gent. Au, calla, que vagi en compte aquest també, eh? A veure si l'enviaran a l'exili cap allà al país dels carolingis. Deixa'l fer. Potser no aprendrà alguna cosa. Sempre que els héroes del cas humà no ho deuen de fer gaire bé, el fotin més aviat malament, perquè el poble ha set tot el dia protestant. Sí, sí, són collonuts. Aquestos, un dia, són capaços de decapitar el rei. Ai, ai, vi, qui no té pa, però què se us pensa? Calla, calla, que el preu que va al blat, qualsevol dia no tindrem pa ni nosaltres. És clar. Mentre duri la guerra al rus de Quimis, per la invasió quitínca, no hi haurà pas producció, ja haurem de netjats el que tindrem. És terrible aquest món que ens ha tocat viure. Saps què diuen les meves cosines de Constantinople? Que quan lluiten els elefants és l'herba la que pateix. Ben vist, mon cunyat, aquell tan pesat que es passa tot el dia repetint les consignes de l'emperador romà d'Orient, ara va i se'n va a les croades. Ja em diràs a mi què hi fotrà aquest paio. Ja t'ho diré jo. Perdre el cap? Ah, sí, sí, però per una mossa. I esclar. Allà, al llevant, segur que serà una morisca com tu. I ja veuràs com riurem a casa per Nadal l'any que ve. Ai, quin cuento això de la guerra, no creus? La guerra, la que tindrà amb la sogra. Escolta, ara què estem? Aquí a l'Àrida, com ho teniu? Perquè nosaltres hem vingut a la conquesta. Sembla que això està prou tranquil. Doncs mira, no massa bé. Primer van començar uns a Manau. Uns altres van fotre el camp a mitja batalla. I ara hi ha tanta polseguera que no s'acaba de veure qui trau el cap per dalt de la torre. Ai, dona, no sé si em parles de política o de sexe. Ai. A més a més, escolta, ara ja no se li diu Àrida, eh? Ara se li diu Lleida. Sí, home, i al Sicoris com li dieu? Segre? Home, que som molt modernos nosaltres, que tot canvia i nosaltres també canviem. Fixa't, fixa't si ens hem adaptat, que fins i tot de la boira no em s'ha dit que treurem el fill. Com, com? A veure, explica'm-ho això. Mira, mentre els nostres capitostes estan atabalats pensant a veure com hem de fer el de la batalla i la guerra, a vegades passen caravanes i viatgers que venen de l'antiga Barcino, que ara se'n diu Barcelona, i clar, a l'hivern, que els hi ensenyes. Clar, i no sabien fer més un estudi general, també? Ah, els estudis generals, però si encara no posaven la primera pedra, eh? I les antigues termes? Home, no, sí, a les termes les pots portar. Hi ha gent que s'hi va, eh? Però, home, jo no vaig portar la sogra allà perquè se li veien les pellerilles. No, no, clar que no, clar que no, clar que no. I el barri Joel, què en dius? Amb aquest els hi tenim jugada i no ens hi portem gaire bé. No els hi podem portar allà. Carai. I aleshores, què t'ensenyeu? A boire, a boire de Lleida. Com? Com? Pues la boire, fixa't. Els alins de boire. Tots estan embadalits mirant el fred, el gebre. I aquesta boira pixanera, que és aquesta, és tan emprenyadora, que és més emprenyadora que regassa que s'acaba. I la mire, i la mire, i la mire. I ara em diràs que us paguen per veure això. Que ens paguen, i tant, que paguen i bé que paguen, faltaria més. Ai, aquestos de la Catalunya Vella són terribles. Qualsevol dia s'inventaran un sistema per comprar pagant. Mira, són tant de ciutat que ens vindran a pagar només per veure com floreixen els ametllers. Ai, calla, calla.
escolta, a vegades pensen comprar una caseta per aquí. Ah, sí? Sí. Com teniu el tema del lloguer? Home, no, la veritat, el tema del lloguer està molt malament, eh? Dir, però a mi em sembla que això que està tot arreu igual de malament, vaja, no hi fas, eh? Aquí el que fa falta és un bon amic que posi una mica de frem amb tanta picaresca. Això, ara t'escolto. Però qui diu l'amic de Sara Costet diu el comte de Barcelona. Sí, sí. A mi m'és igual que qui mano. M'és igual. Però la qüestió és que ajudi els de baix. Ara sí que pareix bé. Jo, a l'última batalla, vaig agafar la llança del revés per no matar ningú. Game, que es fotin aquests general. Això, que es fotin. I si volen guerra, que la facin ells. Que li plau. Sí, senyora. Ai. Clar que sí. I a més, són molt egoistes. A mi, si se m'estrima la cuirassa, em fan pagar. Tens tota la raó. Si és que són uns cooperadores, el tio una mica que li van fer pagar les sandàlies. Són uns lladres. Qualsevol dia ens faran pagar hasta per estudiar. Ai, tranquil·la, que no t'arribarà. El pas que va, fins i tot ens faran pagar per aparcar la mula. A mi això de les mules em sembla bé. A mi què dius? Ara que t'has dit sembla bé. Sí, em sembla bé. Sí, perquè n'hi ha massa. Es caguen per tot arreu. Al final, la merda, arribarà al cel i no podrem ni respirar. Home, ara ho dius, hi ha una fortificació tan plena d'aquests animals que li diu una castellà. Veus? El que et deia, ja tenim prou de mala reputació, no ens fa falta més. Ja saps el que diuen del clot del dimoni? Què diuen aquells enclotats, a veure? Que més val un vinegre que tota l'aigua del Sicoris. Ai, perdó, del Segre, del Segre. Ai, saps què passa? Que aquells ens tenen molta enveja. Jo, ni jo, som capaços d'inventar-se un canal per fotre-vos l'aigua i després tornar-vos-la. Doncs amb la sequera que ja tocaven gairebé la cosa, això. Home, potser caldrà ficar-hi remei com un esprevari. A mi, aquest home, mai m'ha fet ni cas, què vols que et diga? Bé, però tots tenim lloc de sobrinar. Ja ho pots rendir, ja. Mira, que t'ensenyaré una coseta. Parlant de somnis, tinc una aplicació màgica que va ensenyar un comerciant de la Ruta de la Seda. Sí, mira, serveix per dibuixar imatges i fan veure que es mouen. Però sí que està bé. Sí, mira. I com dius que es diu això? Es diu Tàctic. Tàctic? Sí, mira que xula. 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 ¡Vamos! ¡Que foteu el xaure! A la gana, desgraciat, que sou enemics. Mireu quin susto! Me cago en l'oja, que sempre deuríem prenyar a l'hora de l'esmorzar, hòstia! Espavit! Doncs bé, anem-nos a matar, no? Anem-nos a matar. Anem-nos a morir. Ai, sí m'agrada. Vinga, vamos, a la gana, a la gana! I que es vagin les banderes. Quina és la... Pobres desgraciats, tot
del dia treballant per les fer-nos matar en trens al final del dia. Una cervesa. Hola, cervesa. Brindem per desacord. Brindem perquè el poble lluiti per nosaltres. Brindem per la batalla de mar. Estem en desacord? Hi estem. Doncs fins demà, a la gran batalla. Fins demà, que els cansats fan la gran feina. Comença la desfilada infantil i
i presentació de banda. Des del Roser fins aquí mateix passa a Sant Joan i a la tarda, a 6:45, a la porta de Lleó, iniciem la desfilada de gala. Fins davant de l'Ajuntament a l'Antiga de Montoni. Finalment, a 9:45 del vespre, tindrà lloc la batalla d'aquest any 2023 que tancarà els actes d'aquest cap de setmana de la Festa de Mort de Cristians de Lleida. Moltes gràcies per la vostra assistència i ens veiem a prop.